Los papeles, todo, ¿no? Lo tenemos que hacer todo. Sí, això el veu. Penseu que són les 7:30? Mira, al final no te llevamos, yo no quiero pensar peor. Estaremos esperando gente. que estigueu aquí i moltes ja sabeu el procés que ha sigut aquesta aventura, aquest viatge, aquesta experiència i va començar fa com 2 anys i mig i estàvem interessades en els processos que s'estaven començant a donar aquí a casa nostra i vam conèixer alguns d'aquests projectes i ens van semblar que tenien una projecció important pel moment que estàvem vivint. Al final hem arribat aquí. El que tenim tot que nosaltres vam començar aquest procés sense saber molt bé on arribaríem. Hem arribat fins aquí, però aquí no acaba tot, aquí comença una segona etapa on entre totes compartirem això, seran referents nous, criticarem, creixerem, com nosaltres hem crescut en aquests 2 anys i mig de procés. I ens podríem allargar molt, però no ho farem perquè el Toni ens ha dit que tenim un temps limitat. Tots els que esteu aquí, a molts dels mecenes, recordar que ha sigut un projecte finançat per més de 230 persones i recordar que això és possible. Gràcies a vosaltres.